Hola, bona tarda. Mireu, jo em presento perquè potser alguns encara és molt normal, no em coneixeu. Jo he sigut soc en Jaume Manller, em coneixen per Natxa, soc el professor de teatre de l'Ateneu i m'han encarregat, doncs, en aquest cas, ajudar el duet, perquè ha sigut un duet, per fer aquesta obra a la Maria i en José, i com alguns potser repetiu, ahir vau veure Maricel d'un grup de la vostra escola i avui veurem l'altre grup, d'acord? Només dir-vos com a professor primer que ha sigut un plaer treballar amb aquests mestres que teniu, amb aquesta escola que teniu, que és fantàstica. També vull aprofitar sempre, no me n'estaré d'agrair la col·laboració que tenim molt oberta per part de l'Atllio i molt especialment, perquè em toca a mi més de prop, a la gran feina professional dels tècnics d'aquí de l'Atllio. Per això us demano un fort aplaudiment per la Tere, perquè una idea, els tècnics d'aquí de l'Atllio amb molt poca estoneta han de muntar una obra a nivell tècnic tant de llums com de so. Dit això, només dir-vos que avui veurà una obra que no és gens fàcil, és una obra complicada. Per això, si em permeten, diré que encara té més mèrit, d'acord? També té més mèrit perquè, a més, és una classe, han sigut unes classes que han tingut molt poca estoneta amb mi, només fèiem 45 minuts. Això encara té més mèrit. Per una obra d'un clàssic català com és un Àngel Guimerà. És densa, és complicada. Per tant, veureu que hem fet una feina més que extraordinària. Ja només per això els hi heu de fer costat perquè s'ho mereixen. No parlo més. I, com diuen a tot arreu, que comenci l'espectacle. Tots fora! A Gris, que no es queda
Us ho suplico. Aigua, per pietat. Si fa set i em fa mal tot, què ens faran a nosaltres? Què ens faran? Estem perduts, la mossa ja no ens pot passar. Blanca, amor meu, pensa si pot ser el futur que ens esperava. Retrobaràs la força que ara et falta. Para, Ferran, què et passarà? On estarà la que ens salvi de la mort? Aquí la tens, la meva mà i la teva mà, la força que ens podrà salvar. I vam cagar el tacó, és que és un miserable. Tacó no! L'enseny! Les ràbies d'estar muntats a l'estancat! Mare, ja sabeu quin càstig té i que es queda amb alguna cosa aquí. Avui a Joanos, qui sou? Digues-me jo, tens cara de ser persona. Jo soc un mercader de Barcelona, pur de diners, honrat, bona persona, algun rescat, no gaire, podem reunir. Doncs jo soc una esplaia d'un camí. Què passa, tu que m'amaga? Esto no creu, senyor, la vol tu centre. Me la vas regalar quan jo era una nena i que se'n porta sol. Deixa't a ton pare, que ves il·lusió per seu Déu que el mantingui. Que em deixis compartir d'un gènere cel, si el que he dit no és veritat. Quin acabat de que no fan els cristians. En la navega de un potser tant. Quin càstig tindrà descotat? Excel·lència, marxet i me de València. Tu vols explicació que pots a l'orgull. Jo parlo les orelles, jo vaig anar a la tinc lloc on amagar-me o com ho faig. A veure, em sembla que record. Tu eres... Espera, fa 20 anys, a veure... Tu eres el líder de València quan es van expulsar. I tu, un despolitiu de la justícia, traïdors al seu rei i a la pàtria. I vosaltres, moriscos i la fúria, assassins i fidels, pirates, per què us van presentar en compte de matar-vos a tots com jo deia? Silenci, calleu tots d'una vegada. Recorda la pena que hi ha per les Les orelles d'ahir, Els tirats així, ai, són de partit, els braços tallades. vols ser tu? No, Ja has sabut la criatura, no sé tu casa, però no és tu. Ai! Ama d'ell! El mar no està en ple de nens que ens busquen! Abans de liberar, penjarem pel coll del pare més alt! Aquest cop sí que ho diu! Què hem fet, Déu? Què hem fet? És escoltar la vida, Hassan ens farà dir-se a tots. Només aquesta orella va tres grans tesoros. Podem abaixar més presos, per travessar aquesta gran càmera i mir. No. Mira si pot ser una cosa. Els pirates i les rates som els dos perills del món. Som com rates amb escates, però tenim filets de dents. Els pirates si nos maten, nos deixem al mar de gent. Els pirates som herois, mentirers i descarregats. Som els reis de les bodegues i bevem com uns bucols. Un pirata com Castà es pon així molt valent. Ja saber més que mandreu i es tira com un reactor. Un pirata com els mans és aquell que s'ha clavat. A l'escala de la vez, per un cul i tot allà. I un cristià com és la noc és aquell que sí que pot desarronar i aturar tots esperant veure aquest somruc. Aquí l'únic periot és a ell, és un gos. Que no veus una mutada que patrocina enganyar? Oh, que mostra una bèstia! Ha tractat els presoners amb guants blancs. Ja deixa de donar xingues. Ahir paga amb tot el gran senyor. És voluble que pitjor se va donar per Déu. Pot ser que li doni la gana, però alguna cosa és el capità. sí.
abrir después las alas que le. Se calcula como no había
deixa'm llevar, no puc, no la vaig amagar. Ara sí, jo no recordo que no la vaig amagar. Mira la meva. No sé, la meva. La meva criatura i no venia. Oye, no me empujes, yo tengo una voz. Et donaré una goma si tu em fas un pas. Parla-me la cara i sembla que em no. Oye, ¿no ves que esto va a ser responsable? Ja no queden més. Oye, ¿qué importa? Jo no ho sé. No sé ni cómo. Però sí, el primer. ¿Y qué Rosa María? Gracias, ¿vale? A veure com somrius. No sé cómo. T'assembla que no dia que es vol despertar. Y dices que es más simpático, pero tu cara es. Ahí ja no vull creure, una estona més. Es una maravilla, no sé ni qué pasa aquí. Sóc el capità i estic més que segur que quan creixi una mica podré comprar-te tu. Extenga y salir del padre y la Allí no tens ahí, la compraràs. Maleït, bé, no tanca los presos, no s'hi juga. Deixa'm! Deixa'm! No vull! Esperarán fins que aquí no aprendis que aquí en dit t'han d'obrir. Pero
ahí. Que no vols, calma, calma, desperta, no passa res, desperta. No, no em vull despertar, prefereixo sofrir com el mío. No, no em vull despertar, prefereixo morir. Matan, Said, en concret, però no vols o no pots. Tinc un preu, miserable. No se'n pot fer el mal bé. Jo sóc carn al mercat, sóc esclava. No ets esclava de res i ningú comprarà, seràs lliure. Serà lliure, Said. Això no ho sap ningú, és un secret. No estem anant al gel, sinó a l'illa de Selva, ahir als espanyols, i seràs lliure. Tu m'has donat un nou destí. Arrisco tot per fer-te lliure, Dono tenir motius de viure. però no ho faries tu per mi. Said, alguns jo que sí. No em curarien les ferides. Jo el donaria fins la vida, però tinc pares, germans, una fe. Deixa estar, no tens res, estàs sola. Estàs sola en el món com tothom. Estàs sola i ets tu contra el món. Estic sola en el món, no tinc res ni ningú com tothom i sóc jo contra el món. Estàs sola en el món, no tens res ni ningú com tothom. Estàs sola i ets tu contra el món. Mira el mar de bellesa infinita, en la fosca tremola i s'agita. Però l'aigua es torna mansa, blanca com veu sortir la lluna, però l'aigua es torna mansa com en una llacuna. El mar també està sol, és fred i de cristall, reflecteix el cel com un mirall. Mira el cel de grandesa infinita en la fosca del fred i debilita, però la lluna blanca li va encendre estrelles sobre la foc que dansen milers de meravelles. El cel també està sol, però té un amagatall al fons del mar com un mirall. No estàs sol en el món, al teu mar ja té algú com tothom, no estic sola i amb tu sóc al món. No estàs sola en el món, el teu cel ja té algú com tothom. No estàs sola, no estic sola i amb tu sóc el món. Mira el mar que tremola al seu llit. Mira el cel que palpita l'ull, és el mar. És el cel, que reflexa quan s'acosta a l'infinit. Signeu aquí i tots els polls les cadenes, i els toros les armes. Som normes aspirades. Podem prendre la nau. Aquesta firma farà d'aquest lladre un heroi salvador. Molt bé, firmaré el que sigui a canvi de la llibertat. No sé què diu aquest pacte, i és que jo aquí no m'hi veig. Ell diu que demana el descàrrec de tots aquells fills que pugues i vol que es veia Domènec Marquès. També vol camps i terres per tenir bones vendes, un palau amb cerveses i els seus donadors. Tindrà coses que vulgui, molt més si me mata. És firmar la vida, i la vida té un preu. Joan no possibles, no res pots fer. Firmo solemnement ahora, Senyor, i compliré el que he pactat en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit sanament. Hi ha hagut un motiu de plata. Sabeu que estan fets res més. Podem esclafar aquestes rates. La cosa és un molt més. No serem els mateixes. I ens vol fer els teus esclaus. No viureu en terreta, podeu prendre l'esclau. Ara cal canvi de lliure i tots normen com soques. Actueu els plens, perquè els ja estan per tot el país. Per què estar en una vida? Per fer el que volia. Jo era només la teva espasa.
més. Què passa, capità? Qui pagarà aquells deutes que m'havies promès? Palau, tresors, joies. Haver partit més? Ai, tot els perdones. Ara me'n donaràs. Què em passa, capità? Prometo un altre drap. Els braços que m'entrapen i no m'aguanto d'ells. Què em passa, capità? Per què hem de tindre fresc? Abraça'm, capità. No veus que escucharàs? Les veles s'instalan, el vent ens portarà. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà, com un cavall entrat a les ones. Idris! Aquí hi ha un condemnat, que és fill del pare Esther, i aquí tens la sola, i aquí tens el dret que l'ha de dur. Deixeu que digui adeu a un altre vosaltres que encara té forca, algú que comprenda, algú que no trobava en el mig i penjar, algú que veig d'esquena, que no fugirà, algú que prometia i no gosa complir, algú que veig d'esquena i que no pone mirar. Ja n'hi ha prou de paraules, acabem d'un cop! Para meu estimat, que te digo al vostre castor, us ho suplico, vull que atat, que falleu sin amor d'aquest vaixell. Filla meva, no saps el que dius ni el que vols, no t'hi fiquis. Només vull que mateu justament el meu, us ho suplico. Els horrors que han passat ja han girat el cervell, noia. Escolta, emporteu-lo a baix, gireu-lo ben fort i penteu-lo! No em toqui ningú. Reculeu i calleu, o bé me l'aclamo. Pare meu, no voleu que us toqui el punyal, doncs mateu-los. Aquí el vas mort, pare, tu has mort, i no una. S'ahir es volia salvar, és culpable. Blanca, jo el conec bé, ells són molt diferents de nosaltres. He viscut amb tots ells i et puc dir que el teu llet és inútil. Per Déu que us mira, Blanca, dona'm la creu. Tu ets la rata més trist, el pitjor traïdor, el cor negre. Si no pares aquí, podràs prendre el final d'un cadàver. Dona'm la creu que dic, obeeix al teu pare, et dono 1 minut per decidir-te, Blanca. O vols viure amb els teus o morir condemnada. Sense que completi que has expulsat, però ara no entens res del que t'ha passat. Si no te diga, Portaré tot de només i després els vestes t'hauràs un ball. un ball per nosaltres, però una pena de la més ciutat. Un ball i una festa, la gent fa el carrer. El món es farà poca, també per a tothom. Doncs jo posaré un altre, el meu hospitalitat, que ho vull posar. Així no és com que t'està passant? És més important convertir ciutat i ara tu la vols. Amor meu, admiro el gest que fas a l'instant fins i tot la vida, però pensa en nosaltres. La vida que s'espera, en el nostre amor. Però el teu gest es torna inútil, perquè el teu no és el teu amor. Amor meu, pensa en nosaltres, en les coses que s'han unit, en el nostre amor. Amor vols i faràs i apenas et conec. Ja està bé, Blanca, ja hem vist tot que esto és una complitud. Ara ja ho has demostrat, ja podem aplaudir tots i que s'acabi aquest joc. T'agraeixo el gest que has fet, ara puc morir tranquil perquè no m'has defensat. Tu tens un destí marcat des del dia abans de néixer, jo soc un condemnat. No tinc cap altra sortida que una mort indigna, que ningú podrà salvar. Blanca, deixa que el destí executi el seu camí. Com més et pots amagar, més et vigila el teu amor. Com més parles, més t'estimes, més et vull salvar o morir. Veus el món de l'horitzó mar i se desconfona de la vera que s'esfuma? Doncs és la costa d'ayer i podrà arribar a Nadal. Si faran el desayuno, si no es que serà el rival, seré tot la nit. No és possible que algú llegi al fons de l'horitzó. Tu que vistis i em recordis, però si no vull morir jo. Si tens amor, una persona al meu costat, com si no hagués passat res. Com si no hagués passat res. Quin és l'amor al meu
se com tu i jo són dos punts bruscs que mai es troben. El mar i el cel a l'horitzó són dos que es troben i es confonen vides per una altra nit. Aquella nit, tot just se tanca, Perquè en un punt a l'infinit, trobar la mort de blanca i respirar eternament en un espai on no hi ha gent. Ara s'ha salvat el meu amor, però no tindré mai el seu cor. Ara s'ha salvat el meu amor, tindré l'amor al meu costat, sabent que m'és un altre amor. Ara s'ha salvat el meu amor, però no tindré mai el seu cor. No és com tenir raó, no és com Maricel es troba, no és com Nelson el pitjor. sóc al mar, ets el cel, que es troba en un punt a l'infinit. És el mar, sóc el cel, que es troba en un punt infinit.
petits grans artistes. Déu-n'hi-do, quina emoció. Maricel, que es diu aviat. Un clàssic del teatre català d'Àngel Guimerà del 1888. Llunyà, difícil, però la veritat és que heu fet el repte, l'heu superat amb nota. M'ha encantat com ha sortit tot. Aquest any, a més, he tingut la sort de poder estar entre bambalines, cosa que feia molt de temps que no feia. I la veritat és que l'he gaudit moltíssim, moltíssim. Poder hi ha alguna sorpresa, Marc? Molt bé. Abans... Abans dels regals que el Marc vol i la resta de companys encara que no ho diuen tan bé, sí que volia agrair de tot cor als pares que han fet els decorats i que aquesta tarda esteu avui aquí acompanyant-nos. Una fort aplaudiment per ells. Un fort aplaudiment també per l'equip tècnic que tenim allà dalt. Moltes gràcies. Avui demanaré que baixi perquè sí tenim un detall per ell. Moltes gràcies, Jaume, per tot el treball, per tot el avui també és una tarda per mi prou emotiva perquè la companya Maria, que ha fet moltes vegades l'obra de teatre, doncs avui possiblement serà l'última, no ho sé. Si més no, que ens acompanyi i ho faci així, no? I llavors per mi és un moment de reconeixement a tota la trajectòria de teatre que ha fet. A mi m'ha ajudat molt, Maria, i també t'ho vull dir aquí públicament. A veure, jo, primer, els nens. Estic orgullosa, però orgullosa. Ho heu fet genial. Genial. M'heu fet passar molts nervis, però ha valgut la pena, perquè avui us heu crescut i sou fabulosos. Us estimo molt. Gràcies als pares i mares, avis, àvies i totes les famílies per estar aquí, per tenir aquests fills i per gaudir amb nosaltres. Per sempre.
Gràcies, sí? Moltes